El govern ha presentat aquest matí el seu nou model turístic a Menorca. El punt més calent, la decisió de bloquejar el creixement de places turístiques a totes les illes. A la presentació, absències destacades, les de les patronals PIME i CAEP i presència de sindicats, Cercle d'Economia de Menorca i la patronal hotelera ASOME. També dels arquitectes, molt crítics amb la moratòria que suposarà, diuen, un fre a la inversió. Asseguren que el Consell té en la seva mà evitar que la suspensió tingui efectes devastadors en l'economia si s'estén durant 4 anys. Consideren urgent que el govern insular revisi el més prest possible l'actual zonificació, que consideren molt millorable per aconseguir una regulació recolzada en criteris de qualitat. Només així, insisteixen, es podrà aixecar la moratòria abans del termini previst. No s'hauria de demorar molt temps en què hi hagi una regulació efectiva que permeti aixecar la moratòria. D'aquí que crec que el Consell Insular pot fer una feina ràpida i ben feta en aquest sentit. Des del Cercle d'Economia de Menorca, prudència. Asseguren que es tracta d'un tema complex i que s'estaran atents a com madura. El tema complex que estan parlant és canviar un mica el contingut del tipus d'inversors que es portarien a terme a l'illa. Es vol canviar aquest contingut. Redreçar això és difícil i complex. Per a Comissions Obreres, el més important del decret, diuen, és tot allò que porta de bo a l'objectiu d'aconseguir un turisme de més qualitat. Vemos importante el tema de la formación de los trabajadores, vemos el tema de prevención de prevención de riesgo, eso es lo que vemos importante. Lo de la moratoria es más un tema político. L'Associació Hotelera de Menorca, per la seva banda, critica la moratòria, unes restriccions que estan, diu, dissenyades des de Mallorca i que provocaran un perjudici innecessari. Vivim moments complexos.